Xavi, estic fent una enquesta molt ràpida, molt ràpida. És terrible, molt ràpida. Jo he fet una pregunta i t'ofereixo diferents opcions de resposta. Amb qui creus que l'Ona fa pasero? Amb Convergència i Unió, amb Esquerra, Iniciativa, Esquerra Unida i Coalició Canària, amb el Partit Popular, amb ningú que s'ho faci soler, o que convoqui eleccions anticipades? Crec que depèn del que vulgui fer ell. Sí. M'has de dir una de les opcions, no? Un parell de preguntes ràpides. Preguntes de què? És una enquesta que estem fent sobre el Zapatero. Bé, que estic fent una enquesta. Jolom. No et crec. Sí, estic fent una enquesta. Sí. Ja tens cobert la quota PP? Ens vols a tots? Sí. Jo faig la pregunta i tinc diverses opcions de resposta. No siguem contradictoris, Va, Dani, fem-ho conjuntament, va. Home, que es vegi que hi ha sintonia. Sí, sintonia. Però em fotràs amb aquí amb un atzucac d'aquests xungu-xungu? Amb qui creus que... Estic gravant. Amb qui creus que... Que té una cara de respondre. Bueno, tots dos, no? Una enquesta sobre què? Una enquesta. És sobre els suports del govern de Zapatero. Jo faig la pregunta i dono diferents opcions i veig que no us agrada més. Estic fent a tothom, que tothom està contestant. Com ho crec? Sí. Hi ha un altre? Puc dir un altre? Opció no hi era, per això. Bé, però jo li he fet un refregit aquí, innovació. Soc Departament d'Innovació. Jo li tornaria a donar suport al senyor Zapatero a canvi de la independència. Això és en cap cas, doncs, no? Doncs, miri, depèn de la cotització, no? Doncs ja ho veieu, tot i que he intentat posar-los-ho fàcil dient-los les opcions, ni així tu. Els polítics acaben dient el que volen. Us n'ha informat el Benegre des del Parlament de Catalunya.